Cineclub Diòptria i So de Pau organitzen la segona mostra de cinema àrab i mediterrani a Figueres. Del 10 al 15 de desembre es programen diferents projeccions amb l'objectiu de trencar tòpics sobre el món àrab. D'una banda, donar a conèixer i difondre a casa nostra una filmografia que arriba a les nostres pantalles amb moltes dificultats. Després, potenciar i promoure les relacions entre el món del cinema, tant professional com d'amants del cinema, d'una banda i l'altra del Mediterrani. I també, d'una forma important, trencar tòpics i estereotips que considerem que estan molt arrelats en la nostra societat. اللي مش ممنوع لا انا عايزه اعرف ايه اللي مش ممنوع في مصر. كل يوم تقريبا لازم تعملي لك 10 15 ممنوعه كده في السكه لان الحياه بقت كده. En aquesta segona edició es dedica especial atenció al cinema egipci. Enguany, veureu que en la programació dediquem una atenció especial a Egipte, no només per l'interès que té per tot el que està succeint allà i sobretot després de les revoltes de l'any passat, sinó també, al meu entendre, precisament les revoltes, la primavera àrab, el que ens demostra és que aquestes poblacions no són el que precisament des d'Occident sempre s'ha cregut, que eren poblacions submises, passives, que no podien ser mestresses dels seus propis destins. Si parlem d'Egipte, Egipte és la base de tot el que es fa en el món àrab en quant a ficció. I amb les pel·lícules que passem aquí, sobretot la de ficció, es veu que són pel·lícules a l'alçada de qualsevol producció europea o occidental. A la tria s'ha intentat donar una mostra, que per això el seu nom, barrejant cinema de ficció i cinema de no ficció. Es projectaran 2 documentals, un pensat pels instituts i un altre en sessió normal, i 2 pel·lícules de ficció, una en la sessió normal de Diòptria i una altra el dissabte aquí al Museu de l'Empordà. Del 10 al 14 de desembre es fan sessions matinals per als instituts al Museu de l'Empordà amb la projecció de Prohibit, de Mal Ramsís d'Egipte. El dijous 13 es projectarà 18 dies de diferents directors egipcis a Cat Cinemes a 11:15 de la nit. Al Museu de l'Empordà s'hi podran veure divendres a les 7 de la tarda Irem Comunistes amb la presència del seu director Maver Avi Samra del Líban. I dissabte, també a les 7, El Penedit, de Merzak Alouche. Seguidament s'obrirà un debat sobre la realitat algeriana. L'Ajuntament de Figueres dona suport a la mostra i avança noves accions en matèria de solidaritat. També hi ha la part que volem tirar endavant aquest 2013, iniciar un centre de cultura per la pau i el desenvolupament a Figueres, i pensem, evidentment, que el Cineclub Diòptria i So de Pau són 2 entitats que ens poden ajudar a crear aquest entorn, aquest marc, aquest centre de recursos que puguem oferir a la ciutadania de Figueres, aquest espai de reflexió sobre el que és la solidaritat i la cooperació. Trobareu més informació de la mostra al web del Cineclub Diòptria.